L'objectiu del projecte, més enllà d'integrar tots aquests sensors i posar en marxa el vehicle, és capturar dades de carrers, d'escenaris, de carreteres, d'autopistes, de camins rurals, de manera que siguem capaços posteriorment d'aquestes dades, un cop anonimitzades, recuperar-les i fer-les servir per entrenar algoritmes d'intel·ligència artificial que es faran servir posteriorment per la percepció, els algoritmes de percepció i de detecció de, per exemple, peatons o altres vehicles del cotxe autònom. La idea d'aquests sensors és també, sobretot, centrar-se en la detecció de vehicles de micromobilitat, és a dir, de detectar patinets, que és una variant que fins ara no s'ha incorporat a dintre de les bases de dades on s'han generat aquests, les bases de dades de ciutats i de carreteres per entrenar els algoritmes, i a partir d'aquí generarem uns datasets o uns conjunt de dades que inclouran patinets i que inclouran també moltes situacions de mal temps, que és el moment en què quan hi ha boira o quan hi ha pluja és més complicat que tots els conjunts de sensors funcionin. Actualment, tots els sensors que es fan servir en entorns reals, tots aquests captures de dades s'estan fent en ciutats que tenen condicions de temps molt bones, com San Francisco, però, clar, això té que funcionar tant en condicions de mal temps com en condicions de bon temps. I, per tant, estarem entrenant o estarem generant dades en situacions en les que actualment no existeixen dades per entrenar, o existeixen poques.